creuat tot l'oceà i abandonat els seus dos fills per treballar. I té la foto dels seus nens sota el coixí. Ningú no entén el sacrifici, però és així. I no vol penses que la lluna avui té fred, però l'abraçar-la per la llum que la fa ser. Com es pot fer per caminar cap endavant si 200 quilos de records a cada braç? I si ens veiem? Fes el que vulguis, però no em parlis dels teus ulls. Explica-ho tot menys el que volen els teus ulls. Fes el que vulguis, però no em parlis dels teus.